Els multicinès al Sucre han viscut la preestrena del curtmetratge Algun dia tots serem jo, l'última producció de David Conill, un dels directors amb més trajectòria en l'àmbit dels films de curta durada de casa nostra. El director s'ha unit a la productora La Caseta per presentar la seva obra més ambiciosa, un film que després d'aquesta preestrena començarà una etapa durant la qual rodarà per alguns dels festivals més importants de tot el món. La veritat és que les històries sempre surten quan menys t'ho esperes. Tenia un moment en què pensava que hi havia una història que es tenia que ser explicada i va ser un moment, vam agafar amb en Joan Capdevila, ens vam reunir, vam preparar-ho, vam donar-hi voltes i a partir d'aquí vam crear una història relativament, diguem-ho, normal, tirant a dramàtic, però amb pinzellades de fantàstic i de terror. Tindre el recolzament de La Caseta és una cosa magnífica perquè a mi m'ha ajudat, m'han portat de principi a final amb tot el que tenia a veure amb la planificació del rodatge, amb tot el que tenia a veure amb moure l'equip de professionals que han estat fent possiblement el curt i sense ells jo crec que no hauríem fet aquest salt que hem fet en tots els aspectes, tant a nivell d'història, que és un curtmetratge d'uns 22 minuts, com a nivell de tècnica, que també ha estat, gràcies a molts dels professionals que hi són, doncs un pas endavant en quant a la meva carrera com a director. Unes 300 persones van apropar-se al Sucre per veure la premiere d'aquest curtmetratge que en 22 minuts t'endinsa en un drama ple de terror i fantasia en un entorn idíl·lic i amb actors de casa nostra com Moja Amasian, Júlia Cervera o Josep Maria Alejandre. Simplement som un més dels grans professionals que hi ha davant i darrere de les càmeres. Tenim una comarca que a nivell professional, dintre del món del curtmetratge o de l'audiovisual en general, té gent magnífica i estupenda. I jo no he fet més que reunir una part d'aquesta que hi ha i que, clar, tenim la comarca d'Osona amb molta gent que tenen qualitat. El fet de tindre professionals t'aporta que aprens d'ells, perquè han anat estant en treballs externs a mi que ja han pogut aportar la seva sabidoria i això jo ho he notat en el meu, perquè no és el que jo digui el que es fa, sinó que el que jo dic ells hi aporten. En molts casos s'han canviat coses de guió perquè quan estàvem en el rodatge o el director de fotografia o el director de càstings o els actors mateixos aporten coses que poden ajudar i llavors les hi fiquem al mig. L'última producció de David Conill va recollir fins a 34 premis a festivals de cinema de tot el món i ara espera millorar aquesta gesta amb Algun dia tots serem jo.